Les mobilitzacions són també un missatge cap al govern de la Generalitat, que és que s'ha de plantar-se davant noves retallades. Avui Catalunya no pot aguantar ni 1.000, ni 2.000, ni 3.000, ni 4.000 milions de retallades, perquè avui el país ja està ofegat en les retallades que s'han vingut fent. Avui ja tenim un país ofegat en atur, ofegat en desigualtats i amb múltiples retallades dels serveis públics que augmenten precisament aquesta desigualtat i creen més atur. Entenem que en aquesta insistència precisament ahir mateix del president Rajoy d'insistir en les mateixes polítiques fracassades i amb les mateixes receptes, de dir que no canviarà res, que no hi haurà canvis, el que hem de respondre precisament és des del carrer i amb mobilitzacions davant el que és una autèntica provocació, que avui el president digui que continuarà fent les mateixes polítiques que ens porten directament al precipici i a aquestes dades dramàtiques. Em sembla una autèntica vergonya. Em sembla una autèntica vergonya que avui es pugui evitar l'ingrés a presó d'un cas que porta 14 anys de retard en dictar sentència i que una vegada tenim sentència d'un dels escàndols majúsculs de la nostra història política, d'un partit condemnat directament, una organització política condemnada directament per corrupció, amb condemnats amb noms i cognoms, avui torni a haver un acte de filibusterisme per enredarir aquest ingrés a la presó i sobretot aquesta connivència entre Unió Democràtica i el govern de l'Estat per tapar-se les vergonyes. Perquè d'indults no és el primer que hi ha, aquest bescanvi de cromos que hi ha hagut des de l'inici del govern Rajoy d'indults en uns i en els altres, creiem que creua tots els límits que precisament ara es demani i es pugui endarrerir aquest ingrés a la presó.